Bon dia, gairebé bona tarda ja. Bé, el meu objectiu avui, com comentava en Pep, és presentar Objectes enllaçats. És un projecte impulsat pel Centre de Documentació del Museu del Disseny de Barcelona, basat en l'establiment de relacions entre els diferents catàlegs presents ja en el museu, d'arxiu, de col·leccions de museu i de biblioteca, però també altres fonts internes i externes amb l'objectiu de facilitar un major o millor coneixement del patrimoni que conserva el museu. Per tot això, faré una breu introducció del museu i de l'equip del Centre de Documentació que treballem en aquest projecte. Presentaré també els orígens, d'on surt aquesta necessitat, aquest projecte Objectes enllaçats. Faré una breu demostració i, si encara tinc temps, arribaré a una conclusió i a uns propers passos. Tinc moltes més coses a dir que temps per fer-ho, així que si em passo, em tanqueu el micro com al congrés, em apagueu les llums, crideu a seguretat, el que sigui, perquè si no ni els companys del Museu de Ciències podran parlar ni tots plegats dinarem. Però bé, molt bé. Doncs, com comentava, vinc d'un museu, un museu municipal de l'Ajuntament de Barcelona, el Museu del Disseny de Barcelona, i com la major part dels museus avui en dia, el nostre objectiu no finalitza en perseguir la mera contemplació del patrimoni que custodiem, sinó més aviat facilitar un major i millor coneixement d'aquest patrimoni. Per aquest objectiu, els documents cada cop prenen una major rellevància. Per què? Doncs perquè els documents ens ajuden a interpretar aquests objectes, ens ajuden a conèixer com han estat creats, en quin context, perquè no són aïllats, encara que posats en una vitrina o en una ubicació en concreta d'una exposició ho pugui semblar, perquè també ens ajuden a conèixer com van ser rebuts en el seu temps per la ciutadania, per la professió, per la societat, els consumidors en general. I finalment també ens ajuden, gràcies a l'audiovisual, a arribar també a aquest relat més en primera persona, aquestes històries que hi ha al darrere i que humanitzen molt més tot el nostre discurs. Tota aquesta feina i més és la que fem des de l'equip del Centre de Documentació del Museu, un equip en el que hi ha moltes diferents sensibilitats i diferents perfils. Hi ha gent tècnics d'arxiu, tècnics de biblioteca, hi ha historiadores, hi ha personal també, hi ha conservadores restauradores, i tot aquest equip de manera conjunta és el que intenta, per una banda, gestionar unes col·leccions bibliogràfiques tant patrimonials com contemporànies, i uns fons arxivístics, uns fons d'arxiu que el museu va recopilant procedents d'empreses, d'institucions, de professionals relacionats amb el disseny. Tot plegat conforma una amalgama de recursos documentals de tipologies molt diverses, que el que fem és posar-lo al servei d'un relat, d'un discurs. I aquest relat és el cicle de vida dels objectes. És a dir, el que pretenem és que, gràcies a tots aquests recursos que anem recopilant, podem respondre a preguntes al voltant d'aquestes fases d'aquest cicle de vida. És a dir, des d'on va sorgir aquest objecte, si va ser un encàrrec o un autoencàrrec o qualsevol altra circumstància, fins a com va ser rebut, utilitzat o deixat d'utilitzar, o, com deia abans, com va ser rebut per la professió, la crítica, etc., passant per la resta de fases, és a dir, com es va dissenyar, com es va fabricar, com es va distribuir, etc. En certa manera és una utopia, perquè moltes vegades no s'han conservat testimonis, documents, evidències que d'alguna manera ens ajudin a respondre a aquestes preguntes o que fins i tot ajudin a posteriors recerques. Però en aquests casos han impulsat un altre projecte, que és el de fons orals. És a dir, que això ens ha impulsat, ens ha portat a generar els nostres propis documents, no només recollir-ne, sinó generar-los. I per tant hem iniciat també un ambiciós projecte d'anar generant entrevistes, enregistrant entrevistes a qualsevol persona que ens pugui donar en primera persona una informació i que pugui quedar, per tant, enregistrada i sigui vàlida per futures recerques o per aquest propi guió.
Fins ara hem parlat d'informació recollida, informació generada, però també està la informació compartida. És a dir, que no intentem repetir allò que ja s'ha fet. Per exemple, el grup de recerca d'Arts Decoratives i Disseny de la Universitat de Barcelona, Gracmon, va generar ja fa uns quants anys una cronologia, la cronologia del disseny, i vam veure que clarament això encaixava dintre del projecte que estaven gestionant. És a dir, no es tractava de fer una nova cronologia, sinó d'intentar veure si aquestes dades, després d'acordar-ho amb ells, era possible integrar-les com així ha estat. Però quin és el nostre punt de partida? Com comentava, nosaltres venim d'un museu que té unes col·leccions d'objectes, té uns fons arxivístics, també té uns fons bibliogràfics. Per tant, gestionem tot aquest patrimoni. Hi ha un equip, com dèiem, perfils i sensibilitats diferents, que genera dades descriptives a partir d'aquests conjunts, a partir de les seves pròpies tradicions descriptives, i normalment aquest és el punt de partida nostre i de moltes altres institucions. És a dir, que tenim aquests calaixos que responen moltes vegades a la pròpia organització, al propi funcionament de la institució, i quan hem d'intentar que això arribi a la gent, s'adonem que el que estem obligant és que el ciutadà conegui com treballem nosaltres i com hem interpretat cadascun dels ítems i dels elements patrimonials que custodiem. Però així és com funcionaven. 3 catàlegs normalitzats molt important, perquè això és el que ens permet participar de les diferents xarxes, tant de museus com d'arxius com de biblioteques, i això teníem clar que havíem d'arribar a un altre punt, és a dir, a una manera d'accedir a tots aquests continguts a la vegada. Com que els diferents catàlegs són interoperables, teníem una primera possibilitat, que és aquesta, és a dir, muntem una finestreta única que diem, o sigui, un punt d'accés i que introduïm qualsevol consulta i ens retorni tot. Però en realitat la nostra reflexió és que el que retornaria seria l'amalgama que dèiem abans, és a dir, un conjunt de recursos que cada persona que consultés, cada ciutadà o cada investigador hauria de després construir a partir d'ells el seu relat, el seu discurs, les seves recerques, les seves connexions, etc. I repetir-les un i altre cop, encara que ja s'hagin descobert aquestes relacions. Per tant, el que ens vam plantejar és com podíem actuar sobre aquests catàlegs sense sortir d'aquesta normalització per enriquir-los, generar unes dades ja connectades al servei d'aquest relat, al servei de facilitar aquesta interpretació, aquest context, etc. I que només a partir d'aquí ens plantegem com mostrar-ho, això. És a dir, Objectes enllaçats és una d'aquestes sortides, però també podria ser una aplicació mòbil o podria ser un interactiu, potser més efímer, per una exposició temporal. Però al final les dades allà hi són. Això no cal que ho expliqui gaire perquè ja s'ha repetit diverses vegades durant el dia d'avui, però aquesta és més o menys la feina que fem. És a dir, sí que enriquim els catàlegs perquè aquest projecte ens ha ajudat a entendre també que hi havia dades que no estàvem recollint, que eren molt interessants per a aquesta difusió. Per tant, treballem sobre aquests catàlegs, extraiem aquestes dades juntament amb d'altres recursos externs i interns, es transformen per harmonitzar-les, com comentava abans en Marc Folia, i finalment són carregades, en aquest cas a Coeli, per això estem aquí avui, i a partir d'aquí poden ser explotades a partir de qualsevol plataforma, sistema, etc. I ara anem a veure, perquè sigui més fàcil d'entendre. Hola. Ara sí, gràcies. Molt bé. Aquesta eina, aquesta plataforma, no està orientada tant a la cerca, sinó a la descoberta, al descobriment. És a dir, que el que ens hem plantejat és com podem encaminar als ciutadans, als usuaris, als visitants interessats no només en el museu, sinó en la història del disseny en el nostre país, com podem encaminar cap a tot el patrimoni que conté el museu o aquests altres recursos que, com comentava, estan a fora. Llavors ens vam plantejar tres punts de partida. És a dir, els autors, els dissenyadors, els objectes, com que són molts i molt variats, agrupats per tipologies, i
i el temps, és a dir, els esdeveniments. Això és el que comentava, que és un recurs que no és nostre, és un recurs creat a fora, però que integrem i que integrem de veritat, perquè entremig d'aquests esdeveniments hi ha d'altres que sorgeixen dels nostres catàlegs i també quan un esdeveniment, encara que estigués creat en origen pel Gragmon, quan conté una persona, està relacionat amb una persona, amb algun objecte de la nostra col·lecció, doncs aquesta relació ja apareix, com per exemple aquest esdeveniment de l'any 56, aquesta fira, en la que apareixia una cadira que està present a la nostra col·lecció i el seu autor, i per tant des d'aquí mateix podríem arribar a consultar aquesta peça. Però no em vull avançar, perquè el que vull és que s'entengui una mica d'on surten totes aquestes dades. Aleshores, perquè s'entengui bé, el millor és veure un autor. Perdó, que no l'he donat. Ara. Molt bé, agafem un autor de la col·lecció, un autor reconegut, André Ricard, amb moltes peces i molt importants al nostre museu. I aquí el que veiem és d'on surten totes aquestes dades. Aquí el que tenim és una biografia d'aquest autor que surt del que seria el catàleg de col·leccions del museu, la seva fotografia, tenim la cronologia on només apareixen aquells esdeveniments relacionats amb aquest autor i sempre que aparegui un altre producte, una altra empresa, un altre dissenyador, com en aquest cas, doncs a més seria un punt de certa manera fugida que ens permetria descobrir una altra persona, una altra empresa, un altre producte i per tant anar coneixent una mica més tot el context que estem explicant. Què més veiem? Doncs veiem els altres objectes que tenim d'aquest autor en el museu, que és això que veiem aquí a l'esquerra. A la dreta veiem una selecció de documents d'arxiu. El que són els objectes provenen del catàleg de la col·lecció museística, els arxius provenen del catàleg dels arxius. Aquí veiem la bibliografia que prové del gestor de biblioteca i aquí veiem els enregistraments que hem anat generant i que venen directament del repositori. Això nosaltres no considerem una integració, això realment és el que dèiem abans. Jo llenço una pregunta i tots els entorns em responen el que volen. Però en realitat no puc registrar, no puc vincular-ho a un discurs, no puc enregistrar cap descobriment que pugui fer de relació, de vincle entre uns elements i uns altres. És a dir, que és una feina molt bàsica, que és un gran pas endavant, però que és molt bàsica. Perquè es pugui entendre bé el que enteníem nosaltres per integració, el millor és que anem a veure una peça. En aquest cas veiem una altra peça icònica, les pinces de gel d'aquest mateix dissenyador. I aquí veiem una cosa similar, però ja estem integrant-lo dintre del nostre relat, com veurem. Tenim la descripció de la peça, també prové d'aquest catàleg, en concret de les col·leccions, però aquí el que tenim ja és els recursos que conté el museu, que tenim al museu sobre aquesta peça, però ja vinculats amb un relat. Aquest relat que és aquest cicle de vida, que no és l'hem inventat, sinó que l'hem treballat sobre totes les col·leccions i després l'hem validat amb dissenyadors per confirmar que realment estàvem fent un procés amb una veritable lògica. Per tant, veiem aquest discurs d'encàrrec, de procés creatiu, de fabricació, de comercialització o d'impacte social. Això el que em permet és veure ràpidament elements que em permetin descobrir com s'ha fabricat aquest producte. Per tant, el que puc veure és des d'un plànol de fabricació d'aquest producte. Aquí ja podria haver una informació mínima, que probablement per un ciutadà que senzillament estigui introduint-se en el tema seria suficient, però si vull anar més enllà, doncs el que podria fer és anar, perdona perquè això encara no ho tenim en públic, però és anar al catàleg d'arxiu i veure aquest registre complet.
però hi ha dintre de l'entorn del catàleg d'arxiu on puc veure tots els documents, no només d'aquesta peça, sinó de la resta dels seus productes de disseny de producte, o puc navegar pel quadre de classificació i veure altres documents sobre la seva activitat professional, etc. És a dir, que sempre tenim al fons, sempre tenim al darrere aquells catàlegs que són sobre el que estem treballant. Molt bé. A més, aquí que veiem també, el que veiem és que, per exemple, aquí ens falta una informació. No podem clicar aquí perquè no en teníem encara en aquell moment, ara ja sí que ho tenim, però no teníem encara cap evidència documental que ens pogués aportar informació sobre si aquest producte va ser un encàrrec o va ser un autoencàrrec o d'on va sorgir aquesta idea i què pretenia resoldre. Ara ja ho tenim perquè no existien documents en paper, però sí que hem pogut enregistrar l'entrevista amb el dissenyador que ens ho ha explicat i que ara ho incorporarem. Què més? Doncs que el que fem a partir d'aquí és aprofitar la potencialitat que ens donen els mateixos catàlegs. El catàleg de peces del museu ens dona la informació de cada peça dels seus fabricants i aquesta informació l'hem pogut extreure i convertir en un filtre, de tal manera que jo puc veure d'un determinat període, per exemple, dels anys del 93 al 98, doncs puc veure que realment tinc poca informació, però tinc, per exemple, uns llistats de preus, perquè de fet de cada període en tinc uns. Per tant, podem anar analitzant com es movia en el mercat aquest producte. I des d'aquí, a més, podria anar un altre cop al catàleg de l'arxiu i veure més informació. Què més? Com que, a més, en el catàleg bibliogràfic tenim els catàlegs d'exposicions on apareixen peces del museu i de manera normalitzada ens és molt fàcil extreure aquesta informació, l'hem convertit en un filtre. Això ens permet saber que l'any 94 va haver una exposició a les decoratives a Barcelona, al Palau de la Virreina, on, a més d'aquesta peça, hi va haver exposades d'altres que també estan al museu. Això és un catàleg bibliogràfic, per tant, des d'aquí podria veure una mínima informació, podria ser suficient, però si a més vull obtenir el document, això m'enllaça directament amb el catàleg bibliogràfic del museu, que en aquest moment m'està dient si està disponible o no, si hi ha una versió digital, si el puc reservar, si el puc demanar en préstec, etc. i estaria en l'entorn de biblioteca del museu. Això em permet saber, com comentava abans, conèixer l'existència d'altres objectes que van estar en aquesta exposició, com per exemple aquest llum de peu, que em permet anar navegant, anar descobrint nous elements en la història del disseny. Com en aquest cas tenim molt més documents, doncs aquí no tenim tants forats, ho tenim tot, entre altres coses perquè, per exemple, pel que fa a l'encàrrec, hem pogut enregistrar també el propi dissenyador. No me la pidió nadie porque yo era el factotum de la empresa, ¿no? Entonces, pues yo creí que era necesaria una lámpara de pie de estas características. Per tant, és el propi autor qui ens està dient no, això és un autoencàrrec, jo no formo part en aquell moment de cap empresa amb un objectiu comercial, sinó que jo soc jo qui decideixo que hi ha una necessitat que cal resoldre. En aquest cas també podem veure com que és un producte que ha rebut premis al llarg del temps i aquesta informació també la tenim recollida en un dels catàlegs, doncs podem, per exemple, no només conèixer, sinó poder certificar gràcies a les evidències documentals que aquest objecte va rebre un premi l'any 1961, premi que donen els dissenyadors industrials en aquest país, que és el Premi Delta, i no és que ho digui jo, sinó que puc veure el document original, que en aquest cas ja no sortirà de l'arxiu del dissenyador, sinó de l'arxiu de la institució que dona el premi, que també el tenim al museu, i per tant aquí puc veure que aquest producte va rebre efectivament un premi l'any 61, que és aquesta làmpara TMC,
i per tant li dona una certa validesa també de cara a la recerca i una major immediatesa. I això també ens fa veure que en realitat el que estem aconseguint és que l'usuari, l'investigador, el ciutadà no hagi necessàriament de conèixer tots els orígens de tota la documentació, sinó en realitat el que estem fent és treballar en el discurs, estem facilitant aquest discurs. Ara, si vol fer-ho, ho pot fer, perquè allà tenim el catàleg d'arxiu on ell ràpidament hi arribarà i podrà veure l'origen d'aquest document i confrontar-ho amb d'altres. Fins ara hem parlat de l'objecte seriat, l'objecte en general, però també tenim la peça en concret que hi ha al museu, que seria aquesta, on tenim totes les seves característiques, on tenim la descripció del material, etc. I finalment és la bibliografia de la peça, que com hem dit, això surt i va a parar al catàleg bibliogràfic, i aquells elements de la cronologia que tenen relació només amb aquesta peça, i com deia abans també, al posar-la en un context cronològic ens ajuda a veure, descobrir altres peces o altres autors o altres empreses que en aquell moment també existien. I ara, per tornar una mica i tancar... No ho han fet fora encara, o sigui que no ho que està fent tan malament. No sé si ha de funcionar, però si no és igual perquè és un tancament. Al final, això, canvio de micro. Objectes enllaçats, per tant, és un instrument de comunicació de les col·leccions del museu, però a la vegada és una eina de recerca i de descoberta de la pròpia història del disseny, més enllà de les pròpies col·leccions, que en volen ser un reflex. També és una eina per a la formació en disseny, és a dir, que nosaltres tenim vincles amb la pràctica totalitat d'escoles i centres universitaris que fan formació en disseny, i aquesta és una eina que ajuda molt a entendre projectes molt concrets i a conèixer autors. Creiem també que pot arribar a ser una font d'inspiració per a la creació de nous productes, que també és una de les feines que fem al Centre de Documentació del Museu, que és intentar treballar també pels propis professionals actuals. I futurs passos, doncs, incloure també i connectar amb altres col·leccions. Fins ara hem vist exemples de disseny industrial, però també hi ha uns vincles molt ràpids que es produeixen i que ja existeixen, que són amb el disseny gràfic, per exemple. També ens agradaria fer-la una interfície més visual. No us ho he dit, però en realitat no ens hem plantejat les interfícies des del punt de vista visual. Això ha estat una feina molt ràpida, però sí que ens agradaria incloure més imatge, més 3D, més animació, perquè realment la gent entengui bé, pugui entendre bé a distància el nostre patrimoni. I finalment, no anar sols. És una eina que ens facilita molt la cooperació, com hem vist en el cas de la Universitat de Barcelona, i creiem que podem anar afegint més companys en aquest viatge. I ja està. Moltes gràcies.